Hola, hola, he tingut a tots un dia més, com m'agrada que m'acompanyeu als meus descobriments. Avui em trobo a la comarca del Baix Empordà, a Platja d'Aro, i us vinc a descobrir un restaurant de sushi que us llevareu els dits. Centre de Platja d'Aro, al meu darrere hi ha la zona del Viena i del McDonald's que tothom coneix. I avui he vingut a l'U35, en aquest restaurant de sushi tan i tan bo que sí que us agrada. El vaig visitar el mes de novembre a Girona, que es troba a la plaça del Vic, i avui he vingut fins a Platja d'Aro a tastar l'U35 d'aquí a la Costa Brava. No sabeu les ganes que tinc de tastar els plats de l'U35, però abans d'entrar us vull ensenyar la seva magnífica terrassa, que és superxula per aquest estiu, per aquesta Setmana Santa, venir aquí a Platja d'Aro. Mireu que mona i que gran que és. Us ensenyo, doncs, l'interior d'aquest fantàstic restaurant. Vaig cap a dins, és supermono. La veritat és que és com si fos el de Girona, però en petit. És molt i molt mono, però s'assembla molt i molt al de Girona, la decoració. I la taula que m'han guardat per mi és aquesta d'aquí. Estan preparant els platets, dic, vaig a sortir fora a la terrassa, que si està superbé, a fer-me una mica d'aperitiu. És una terrassa ideal perquè vingueu a les tardes del tardeu, que sí que us agrada, a fer els mojitos. I fins i tot, després de sopar, també podeu venir a fer les copes a partir de les 12. És un lloc ideal i vaig cap a dins i us aniré explicant, però ja us avanço que aquest restaurant és top perquè vingueu els vegetarians, els vegans i els celíacs. I ara sí que arriba el moment de la teca, que és el que més us agrada a vosaltres. M'han borrat dos entrants. Comencem per aquí, aquest super tartar de tonyina de Balfagó. Ja sabeu que és la meva tonyina preferida. I cap aquí, food lovers, molt heavy, aquest carpaccio de guaiú. La veritat és que no l'he tastat mai i tinc moltes ganes de tastar-lo. Aquí, food lovers, m'acaben de portar tres tipus de maquis diferents. Comencem amb el primer, és el futomaki de cranc, pintar amb l'alga per fora, i anem amb el següent, anem amb aquest maqui de tonyina toro. Quina passada, tonyina Balfagó, que m'encanta pintar-se, eh? Ja ho esteu veient. I anem amb l'últim, que és aquest maqui de la inauguració roll, que va ser el maqui que es va fer quan van inaugurar l'U35 de Platja d'Aro. Ja ho veieu, aquests tres maquis especials que m'acaben de portar. Els nigiris que m'acaben de flamejar, aquests són els nigiris de vieira amb foie, pintassa espectacular, i cap aquí els nigiris amb anguila i foie. Ja sabeu que sóc molt fan del foie i dels nigiris, i això és una bomba. I aquí, food lovers, tenim els últims maquis. Aquí m'acaben de portar els que es diuen ichigo. Cap aquí tenim els nida roll, que tots ells són flamejats, i cap aquí tenim el tataki roll. Foodlovers, he menjat molt i molt bé, però ara arriba el moment de les postres. I què m'han portat? M'han portat un pastís de formatge, que ja sabeu que sóc superfan, però és que aquest pastís, a diferència dels altres, és que porta xocolata blanca. Foodlovers, ja he sortit de l'U35. M'ha encantat, aquest restaurant és estupendo, o sigui, és com el de Girona, boníssim, qualitat impressionant dels productes. És un lloc ideal per venir amb els nens. M'han dit que hi ha molts nens que vénen, així que els que sigueu pares amb els nens, cap aquí a l'U35 a Platja d'Aro aquesta Setmana Santa. També podeu venir amb els gossets, que ara pensava la gent que em demana si és dog friendly. Sí, és dog friendly. Llavors, menú degustació sempre per encàrrec. Hi ha plats, la majoria són iguals que el de Girona, el 90%, però n'hi ha alguns diferents. I un tracte super, super proper. L'ha encarregat el Pablo, ens ha tractat super bé. I res, que entre setmanes, si veniu, juguen amb els clients en plan que fan completets al seu gust si tenen temps. Per tant, agafeu llibreta i boli i apunteu-vos un restaurant més que us descobreix la Food Lovers aquí a l'U35 de Platja d'Aro per venir aquesta Setmana Santa. I si us ha agradat aquest reportatge, polsa cap amunt, no us oblideu en subscriure-vos al meu canal de YouTube, en seguir-me al meu Instagram, la Food Lovers, i d'entrar al meu web, que descobrireu un munt de llocs. Un munt de llocs! Nosaltres ens trobem al pròxim vídeo!